és molt important. Ah, Per sí? transmetre, sí. Ah, jo això no ho sabia. Doncs hi ha un vídeo que t'ajudarà també a practicar els jocs a l'aula. Som-hi! Hola, llengüaferits, soc en Raül Grau, professor de llengua catalana i literatura a l'ESO, a secundària, i us volia explicar com plantejo les meves classes. Què és la gamificació? Bé, és jugar a l'aula. Però com juguem? Juguem d'una manera estructurada, perquè hi hagi un procés d'aprenentatge significatiu. És a dir, jo el que proposo són tres fases. Tres fases on una primera fase el que fem és explicar la teoria que necessitarem per jugar. És a dir, aquesta teoria la farem servir per poder guanyar els jocs. En una segona fase el que fem és utilitzar aquesta teoria, aquest coneixement, per aplicar-ho a exercicis sistemàtics i per preparar el que serà el joc. És a dir, els continguts de cada joc els generaran els mateixos alumnes. I una tercera fase seria la implementació del joc. És a dir, ja generem una normativa i juguem. D'acord? Bé, jocs ja tinc moltes propostes de jocs, podem generar jocs de qualsevol contingut. Jo el que faig és agafar majoritàriament jocs ja fets, és a dir, tradicionals, com pot ser el parxís, un trivial, etc. I l'adapto amb els continguts que jo vull tocar en aquelles sessions. Per exemple, tinc una línia molt marcada, molt diferenciada, molt feta ja, que és sobre la morfosintaxi, és a dir, des de les categories gramaticals fins a l'oració composta, passant pels sintagmes, pels complements del verb, per la pronominalització, etc. Com ho faig això? Doncs, per exemple, les categories gramaticals. Tinc un joc, proposo un joc que es diu Segundos Fuera, que és dels anys 80, que és una espècie de Kahoot analògic on l'alumne ha de ser ràpid i precís. També, per treballar, per exemple, els sintagmes, tinc un joc que es diu Epilagots, que han de construir els sintagmes d'una oració amb uns gots. També, per treballar els complements verbals, ho fem a través d'un pòquer amb monedes i això. També per treballar la pronominalització tenim un joc de cartes que és el remigio, però amb pronoms i verbs i tal. I, per exemple, per fer morfosintaxi d'oració simple o oració composta, el que fem és anàlisi d'oracions corporals. Què vol dir això? Doncs que cada alumne serà alguna cosa, una categoria, un sintagma, etc. I ells mateixos construeixen l'oració de manera corporal. Jocs de literatura també, per exemple, hem generat aquest any un monopoli sobre la Renaixença, o també hem fet un parxís sobre la decadència de la literatura catalana. També es poden treballar tipologies textuals, etc. Tinc jocs des de coses molt bàsiques, com poden ser les grafies o les síl·labes, passant per la normativa d'accentuació, apòstrofs, contraccions, etc. Jocs tants com continguts hi ha. Oh, Raül, espectacular tot el que ens has explicat. Sí. És veritat. Clar, és que, home, per ser docent s'ha també de saber transmetre. I el joc és una eina molt important, en català, evidentment. Exacte, nosaltres sempre diem que la llengua pot ser divertida, que podem aprendre mentre juguem. I en Raül ens ho ha explicat perfectament bé. És a dir, que docents, si necessiteu ajuda, voleu que us passem el que ell fa servir, ja ho sabeu, només ens ho heu de dir. Sí. Llengüaferits? Som-hi! Som-hi!